És una fita molt important, és l'objectiu de la temporada aquesta i la setmana que ve aquí la final de la Sèrie B. En el sentit que és l'objectiu d'aquest any, ens hem reforçat molt bé, a l'atac, la defensa, l'estaf i el 30 aniversari del club arribar fins aquí. Bueno, era una final que no sabíem ben bé com s'anava a desenvolupar. O sigui, soc sincer, a Lliga regular havíem quedat 6-3, sí que és veritat que Reds ha fet un molt bon treball aquest any, amb marcadors molt, molt, molt avoltats. I, bueno, nosaltres ens esperàvem això, un joc agressiu, ells han fet no huddle durant tot el partit, o sigui, un joc molt intens, i aparentment esperàvem un partit igualat, però bueno, teníem aquesta por de si s'escapava el marcador, de no saber sobreposar-nos, però al final no ha sigut així. Uf, aquesta final la veritat és que ha costat un muntó. Hem començat 14-0, si no ho recordo malament, per sota del marcador i aparentment partíem com no favorits i ens hem sobreposat moltíssim mentalment. És un esport molt físic, però també és un esport molt mental. I ens hem cregut, el nostre atac ha començat a carburar una miqueta, les defenses els hem parat i ens hem anat al descans, doncs, amb un tatge més a favor, estàvem només 6 a baix, aleshores hem començat ja la segona part una miqueta més mentalment posats i res, al final, a falta de poquet temps hem anotat l'últim tatge i ha sigut d'un punt, la final, amb la pluja caient, espectacular. Como esperábamos, iban a ser muy duros, iban a conseguir anotarnos, ya lo contemplábamos. Nosotros sabíamos que iba a ser muy difícil, pero también sabíamos que nosotros estábamos más acostumbrados a sufrir que ellos, que habían tenido un camino por sus méritos más fácil. Y al final yo, cuando he visto que nos quedamos a un touchdown, digo, les ganamos, les podemos ganar. Y por eso he mandado la jugada de los puntos, porque con un touchdown más y el chute ya era victoria segura. Perquè hem pogut transmetre amb transparència i absoluta dedicació doncs, com han anat aquests 2022, què és el que plantegem pel 2023, memòria d'activitats, pressupostos, tancaments d'exercici. Per tant, crec que és important poder compartir la informació, com dic, amb transparència i sobretot que tothom prengui consciència de tota aquesta gran feina que l'equip de la Unió de Federacions fa en bé de l'esport català, les seves federacions i els seus clubs. Nosaltres, des del punt de vista esportiu, jo crec que ha sigut un any molt important. Va bé compartir-ho en aquell moment amb una diada com avui a nivell de l'UFEC. Per què? Perquè realment tot el que pensem a nivell d'UFEC és la importància que té l'esport i l'esport que té dins de la societat catalana. I sobretot aquest esport federat que ens costa tenir totes les infraestructures i instal·lacions i això és el que en aquest moment ens ha de cohesionar, ens ha d'unir per poder actualitzar la xarxa d'infraestructures que tenim a nivell català. És un dia de trobada, aprofitant que és el dia de l'assemblea que s'ha de fer de manera obligatòria i regular anualment, doncs també és el dia de la trobada en què posem en valor totes les activitats i feina que es fa des de la Unió de Federacions. Que hem pogut demostrar la bona tasca del conjunt de federacions amb els seus clubs que estan fent en la recuperació i de fet han millorat xifres d'abans de pandèmia posant-nos al nivell que l'esport català crec que es mereix i pot oferir als esportistes i les esportistes catalans. De fet té un estat de salut de ferro i té uns objectius molt clars, finançament, nova legislació, totes les qüestions que no funcionen en el món de l'esport les tenim molt identificades i ens ha donat l'aval per continuar reivindicant la millora de l'eficiència i l'eficàcia de la gestió de l'esport en el nostre país, la millora del finançament també per les nostres entitats i, per tant, aquest ha de ser el nostre guiatge, les nostres estrelles que ens han de fer avançar el barco cap al bon port.
la verdad que muy buen torneo, divertido. Y hace 2 o 3 años que no venía a jugar y he vuelto este año y la verdad es impecable la organización, muy bueno. Estamos jugando a un nivel mediano, hay 6 equipos y es buen nivel, complicado. Hay 3 o 4 equipos muy buenos y para ganar hay que estar muy fino y hay que jugar muy bien al polo. Hay que llegar bien preparado, hay que llegar bien con los caballos, hay que llegar bien con los compañeros, hay que llegar jugando al polo, no podés venir sin haber jugado antes el torneo. Y hay que tratar de tener funcionamiento en la cancha, que es lo que logramos el primer fin de semana más o menos, y ahora sí, ahora estamos jugando muy bien. Estamos en el medio de la ciudad, esto es único. Creo que hay 2 canchas más en el mundo que están en el medio de la ciudad como esta del Club Barcelona. Una es la de Roma y otra es Palermo, Buenos Aires. Esto es inigualable, la verdad que es un placer.